57, molt resumidament, és una experiència de finançament alternatiu, ètic i solidari, que el que fa és recollir estalvi popular i social i destinar-lo única i exclusivament a projectes de transformació social. Aleshores, és una aparent contradicció de la banca ètica, no? Però sí que cop treballa fonamentalment arrelat en que l'ús del diner pot ser radicalment diferent i encara que sembli contradictori, l'ús del diner pot servir per canviar el món. No? I el problema és demostrar que una altra banca o unes altres finances sobretot són possibles. No? Que el diner existeix, és un mecanisme que segurament no tots estem d'acord en el mercantilisme, però pots posar el diner a treballar pel canvi social més profund que superi totes les injustícies i desigualtats de l'actual model socioeconòmic, que no són poques. I sobretot és recuperar una pràctica d'autogestió. Els bancs el que fan amb els nostres diners doncs fan i alimenten les pitjors dinàmiques d'injustícia que hi ha al món, tràfic d'armes, desigualtat nord-sud, destrucció del medi ambient, i el que fem és recuperar l'ètica i saber què es fa amb el nostre diner. No? I avui el sistema financer és peça clau del món que coneixem, un món on hi ha 3.500 milions de persones en la pobresa, on cada dia moren 70.000 persones de fam, i el sistema financer està darrere, no?, de finançar aquest model. Nosaltres el que fem és un lema que hem encunyat en aquesta trobada, que és ni en el nostre nom, no? Ni en el nostre diner. No? Vull dir que no només no ho fem per ètica, sinó que a més no estem contribuint involuntàriament quan tenim els nostres estalvis o les nostres nòmines al sistema financer a alimentar un món cada cop més injust i desigual. Es gestiona sobretot des de pràctiques molt assentades en què serien pràctiques dels moviments socials, en pràctiques de democràcia directa i sobretot arrelat en la confiança i en l'arrelament social. És a dir, ve una entitat que necessita finançament, una entitat que no troba que totes les portes tancades a les entitats financeres convencionals, totes les xetes tancades, o demanen unes condicions absolutament abusives, però sobretot per la negativa a finançar projectes que estan vinculats a la transformació social. L'economia té problemes avui de finançament, però l'economia social i solidària està considerada per les entitats financeres com un grup de risc, per dir-ho així. No? I aleshores el que fem nosaltres és treballar des de la transparència, conèixer el projecte, i treballar també amb una estructura molt petita de plantilla, però que hi ha molts voluntaris. No? Hi ha una comissió social i una comissió tècnica. La primera comissió social, perquè finalment nosaltres a les 1.500 persones que estalvien a través de COP57 els hem de garantir que els diners van a finalitats profundament ètiques. I aquest primer filtre, aquesta comissió social, és el que determina el caràcter social i transformador del projecte. S'han dit per projectes que no, i majoritàriament s'ha dit que sí. No? I aquesta és la primera. Després hi ha una segona comissió, que és la tècnica, que està formada per persones que són economistes, que tenen formació en l'àmbit de les finances, de la comptabilitat, de l'administració, i que sobretot és un procés d'acompanyament. Acompanyem a l'hora de definir un projecte de viabilitat, un pla d'empresa alternatiu, de com pot tirar endavant un projecte econòmic productiu, perquè la diferència també de COP57 en un món tan financeritzat com el dels nostres dies és que nosaltres treballem amb economia real, no amb economia especulativa. No? Però funciona així. És un mecanisme molt, molt senzill, però que se senta en la participació i en la democràcia. És una comissió social que està integrada per 15 persones, que dictaminen sobretot COP57 uns filtres que són el compliment d'uns principis ètics i socials mínims, no? Que fan relatiu a les condicions de treball, a la igualtat, al respecte al medi ambient, a la democràcia interna, a la vinculació amb el territori, a l'arrelament social, fins a 10 criteris que s'han de complir. I hi ha uns barems, no?, que si no es superen, doncs COP57 no finança aquells projectes. Hi ha altres instruments de finançament, però COP57 només finança projectes d'alt contingut social. Mira, el sistema català de finances ètiques té diferents instruments, té 5, no? Hi ha Oikocredit, hi ha COP57, hi ha Fiare i hi ha Triodos, no? Triodos és l'únic que és banca minorista, és a dir, l'única opció de sortir-te del sistema financer actual que existeix, sortir-te absolutament, no?, és a través de Triodos. Pots tenir un compte corrent, el que coneixem com a compte corrent. Ni Oikocredit, ni Fiare, ni COP57 són banca minorista, o sigui, no pots tenir la nòmina ni el rebut de la llum. I aleshores, COP57 el que és una fórmula d'estalvi, és a dir, que és sobretot amb el que fan negoci els bancs. Els bancs, perquè tinguis 200 euros a un compte corrent, no fa negoci, té negoci quan tens doncs, 2.000, 3.000 a un plaç fixe i amb aquells diners és amb els que especula, per dir-ho així, i amb els que inverteix. Per tant, COP57 avui per avui, és una fórmula d'estalvi. I una fórmula que el teu estalvi personal o social, perquè també hi ha entitats que estalvien a COP57, vagi destinat, s'estigui movent permanentment, no estigui quiet i per tant estigui en un context d'atur desbocat, estigui movent l'economia o reactivant-la en paràmetres d'economia social i solidària. Després hi ha Fiare, que és la voluntat, perquè nosaltres som socis transversals de Fiare, que és de construir una caixa cooperativa
ètica d'àmbit europeu, que és la possibilitat de, això, de que puguis sortir-te del sistema financer absolutament, és a dir, que puguis fer com amb Tríodos, tenir un compte corrent, pagar la nòmina, pagar la llum, tenir els rebuts domiciliats, etc. Diferències de model, per nosaltres la propietat és molt, o sigui, de qui és el banc, de qui és l'entitat, és definitori. COP57 avui és propietat de 375 organitzacions de l'economia social i solidària, cooperatives, fundacions, associacions, i Tríodos, que és el que ens diferencia, el mateix per nosaltres és important, és la propietat, no és això un banc privat amb els seus accionistes, és a dir, que per nosaltres la propietat és el que defineix al final la democratització de l'economia. I estem treballant amb Fiare, doncs, perquè el 2012-2013, no?, puguem obrir aquesta caixa cooperativa europea amb la NEF francesa, Nouvelle Economie Financière, i amb la Banca Popular Ètica Italiana. I aquestes són les diferències. Després hi ha el Cocrèdit, que és pràcticament el mateix que COP57, és una cooperativa, i fa el mateix, recull estalvi de les persones i les entitats, però en aquest cas la diferència és que si nosaltres treballem amb l'economia local, no?, a Andalusia, a Aragó, a Catalunya sobretot, no?, però a l'estalvi del territori reverteix amb el territori, Oikocredit el que fa és treballar en suport als països empobrits pel capitalisme. És a dir, fas el mateix, però finances projectes al sud anomenat, no?, en la cosmovisió eurocèntrica, però sobretot donar suport a projectes dels països més castigats pel capitalisme. És a dir, que és un sistema molt complementari, el que és Oikocredit, el que és Fiare, el que és COP57, no?, i el que és Tríodos com a opció personal, no?, de tenir un compte corrent en un banc. Sí, en aquests moments, a més, s'està capitalitzant, una diferència ja feta és que s'està capitalitzant la futura caixa cooperativa europea perquè sigui propietat del màxim nombre de persones i entitats. El model segurament és el de Banca Popular Ètica Italiana, és una banca que és propietat de 2.000 organitzacions i de 12.000 persones, que són els socis cooperativistes, i estem treballant amb això ara. I aleshores tu pots estalviar avui a COP57 o Oikocredit, o pots capitalitzar una futura banca, no?, que és una cosa que per molta gent que... Bueno, COP ve de molt lluny, és la primera experiència, la més pionera, ve de la lluita obrera de Bruguera, d'una experiència d'autonomia obrera i sindical, però al final hem acabat construint un banc, la qual cosa no deixa de ser una mica contradictori, com deia Bertolt Brecht, no se sabia si era pitjor robar un banc o fundar-lo, no? Però al final és l'economia, i aleshores el que hem entès amb el cicle de neoliberalisme radical que hem tingut és que l'economia o la fem nosaltres o la faran contra nosaltres, no? I que al final de tot els models polítics, socials i econòmics tot se senta en l'economia. I el més alternatiu que podem fer és obrir altres camins i demostrar que una altra economia no només és possible i necessària, sinó que és més justa, és més eficaç i contribueix molt més a garantir el futur de les generacions futures que avui estan entredit en tants aspectes. No? Really? I a COP57, la metàfora segurament d'aquest 57, que no és aleatori, el 57 és un petit o gran homenatge a una lluita anterior, perquè venim tota lluita, tot té una memòria, no? I és la lluita obrera de Bruguera, l'editorial Bruguera, que el 86 van acomiadar 1.000 treballadors i van obrir una lluita sindical, no?, contra els acomiadaments, i aquesta lluita va durar 4 anys, però al final només van quedar 57 treballadors que van mantenir fins al final les últimes conseqüències de la... No? Van mantenir ferma la bandera de la justícia i de la dignitat perquè Bruguera tenia beneficis, no? I al final la van guanyar al cap de 4 anys. Al 90, el Tribunal Suprem de l'Estat espanyol els dona tota la raó jurídica, la moral ja la tenien, i això va acompanyat d'unes indemnitzacions molt quantioses perquè són 4 anys de salaris endarrerits, i aleshores són prop de 100 milions de pessetes. I el que decideix la gent de Bruguera, els 57 treballadors que ja s'havien recol·locat fent cooperatives, ja havien tirat endavant projectes, és recuperar la part que els pugui tocar de salaris, però 90 milions de pessetes decideixen dedicar 30 milions a la solidaritat internacional, en aquells moments a comunitats sandinistes de Nicaragua, decideixen dedicar 30 milions a les lluites d'aquell moment, que eren els sindicats obreros del campo que estaven ocupant les terres ermes i buides de la duquessa d'Alba, entre tantes altres terratinents d'Andalusia, i en 30 milions decideixen fer una caixa de resistència per futures lluites. L'antiga pràctica sindical de la caixa de resistència, el suport mutu, doncs decideixen guardar 30 milions, que amb el temps es converteix en el capital inicial de COP57, que és a l'anterior crisi que vam tenir cíclica, que va ser la postolímpica, la reserva postolímpica, va haver-hi molt atur també, és quan vam tocar el sostre dels 4 milions d'aturats i mig milió a Catalunya, doncs decideixen començar a finançar projectes. Era embrionari, era una bogeria, es pensava que com podíem fer pràctiques bancàries, però aquesta experiència el 2000 es consolida moltíssim i doncs
Avui és el dia que en els últims 5 anys no, s'han finançat més de 700 projectes i entitats de l'economia social i solidària per valor de més de 20 milions d'euros. 20 milions d'euros que ha posat la gent, que ha posat la societat civil, el teixit associatiu i sobretot els moviments socials. No? COP57 va néixer fonamentalment com un projecte en el si del cooperativisme, és a dir, va ser un invent, va ser una aposta molt forta d'una part del moviment cooperativista català, en un moment en què no hi havia préstecs ni línies de... No? Costava molt tenir finançament, però és veritat que amb el temps i amb els cicles polítics i socials s'ha anat ampliant moltíssim. No? Un següent àmbit on, més enllà del cooperativisme, que és cooperativisme de treball fonamentalment, és a dir, COP va néixer molt obsessionada amb la creació de llocs de treball de qualitat, que eren 94, 95, ETTs, flexibilitat, quan començava tota aquesta demolició d'un sistema de treball que era el fordista, que era el d'estat de benestar i que començava a desaparèixer. I aquesta era l'obsessió. El cooperativisme passa a la lluita contra l'exclusió social. Empreses d'inserció, fundacions, associacions que estan lluitant en la realitat més concreta i més colpidora del que és la pobresa a casa nostra. En el cas de Catalunya, doncs 1,3 milions de pobres, el 18% de la població de Catalunya, un de cada 5 catalans pobres i que estan lluitant. I a poc a poc ha anat ampliant cercles. No? Després entra un cercle que és el de la cultura i l'educació, entesa que només és la cultura i els valors els que ens faran més lliures i més justos, i per tant entra l'àmbit d'educació, cultura i lleure. I després fa una aposta molt arriscada, que ha sortit molt bé, que és la dels moviments socials alternatius de base, que després d'un cicle de protestes volen consolidar els seus projectes, no es volen quedar només, i comencen a fer ateneus, o comencen a fer llibreries, o comencen a fer també cooperatives, i també s'incorpora. I després, en paral·lel, el que és l'associacionisme, és a dir, la democràcia més participativa o més genuïna o més autèntica, que és el teixit social de casa nostra. No? És aquests 5 àmbits, no? Cooperativisme, empreses d'inserció, moviments socials, cultura i educació i associacionisme, són els 5 grans fronts de COP57, on és veritat que aquí continua tenint un pes molt específic, és el cooperativisme, no? que acapara, per dir-ho així, doncs, el 60 o 70% dels projectes finançats i que és prou interessant perquè és qui està generant més economia, qui està generant sobretot més respostes a la crisi, no? I qui està demostrant que la crisi es pot sortir de moltes maneres. Ens venen que només n'hi ha una, però COP57 demostra que n'hi ha moltes i que fins i tot hi ha altres que són profundament transformadores, equànimes i solidàries. No? Home, des de l'àmbit més filosòfic i més polític, d'assecar les fonts dels principis genètics del capitalisme, no? Que és el lucre, no? I que és el benefici pel benefici. I demostrar que l'economia i el mercat existeixen, és un espai d'intercanvi de béns i serveis, però que es pot fer sota criteris de justícia. I jo crec que és un procés d'avançar cap a una economia postcapitalista i començar a demostrar que l'economia pot funcionar a favor de les majories empobrides del planeta i a casa nostra doncs, a favor d'un model social molt més igualitari i molt més just. No? Però és un procés segurament que nosaltres diem de substitució, no? O de transformació. No esperem un dia D i un hora H en què el món canviï de cop. Tot comença a nosaltres mateixos i el més transformador i revolucionari que es pot fer és viure allà com, no? Com ens agradaria viure a un altre model social. I això també implica COP57 quan diem que l'únic territori alliberat del que disposem avui és la nostra vida quotidiana. I és en la nostra vida quotidiana on podem demostrar que les coses són diferents, que són capaços de ser solidaris, que són capaços de ser justos, que són capaços de respectar el medi ambient, que són capaços de dialogar, d'entendre'ns, de fer-ho tot entre tots. El mite de Robinson Crusoe és un llibre, però aquí o ens en sortim tots o no se'n surt ningú. No? I és la filosofia de COP57, que entre tots i totes ho farem tot, però que ho hem de fer des d'allà. Vull dir que és cada dia on hem de demostrar que les coses són diferents i això és el que, bueno, el que al final és l'ADN de la transformació social. I si ja estem canviant les pràctiques, doncs no estem esperant que un altre món és possible, sinó que estem demostrant cada dia que l'altre món ja està aquí, ja l'estem vivint i ja l'estem compartint. La Cooperativa Integral Catalana és un projecte que se senta molt amb els principis de l'economia social i solidària, que és la integralitat, no? El de tenir una perspectiva holística de tots els àmbits de la vida quotidiana, el treball, el consum, la producció, i jo diria que és, quan ells parlen d'integral, no? És que el canvi ja és integral, és a dir, que tots els àmbits de la nostra vida quotidiana, no? Ja puguem realitzar-los sota criteris d'economia social i solidària. I aplega socis, no?
persones que s'han apuntat. És una cooperativa mixta de consum, de treball, de tot, i és un projecte molt ambiciós, no? Molt ambiciós, que el que vol és sortir-se ja del capitalisme directament i demostrar que es pot viure ja en l'actual societat amb paràmetres no capitalistes. I aquí implica a tots els aspectes de la nostra vida quotidiana, des que t'aixeques pel matí, no? fins a que te'n vas a dormir. I això també són moltes possibilitats des de l'energia, no? Que també, més enllà de la cooperativa integral, no? Doncs també hi ha Som Energia, que està demostrant que ara podrem consumir amb un altre tipus de model energètic sostenible, ecològic, de respecte al medi ambient. Però és un projecte holístic i global. 10 segons no. I a més citaria una persona que és pare del pensament conservador, que és Aristòtil, que algú va dir fa 3 mil·lennis, que deia hi ha democràcia on manen els pobres. És obvi que no manen els pobres, per tant no hi ha democràcia aristotèlicament. Si em dones 10 segons més, et diria que hi ha una democràcia formal, que des del punt de vista dels drets civils i polítics s'ha aconseguit el dret a vot, s'han aconseguit molts avenços, és obvi que el món evoluciona, però on hi ha més absència de democràcia i on la democràcia mai arriba, i és on la democràcia comença, és en l'àmbit econòmic. I la democràcia econòmica i social avui no existeix en lloc del món o en molts pocs espais. Però sí que hi ha espais de llibertat, no? Però aquí callo perquè seria una altra vida, però no hi ha democràcia, sobretot no hi ha democràcia econòmica i social, que és la base i la llavor de la igualtat entre les persones, no? La igualtat, la fraternitat i la llibertat que va dir la Revolució Francesa fa 200 i pico anys, no? Hello!